En el ple de setembre, l'equip de govern va portar a votació el nou pla de productivitat de la policia local. Però en què consisteix aquest pla? El que es fa és suprimir el complement de productivitat que tenia fins ara aquest col·lectiu i es substitueix per un de nou, basat en dos criteris, el criteri A i el criteri B. El criteri A premia l'assistència al lloc de treball. En cas que un agent vagi a treballar cada dia, cobrarà 300 euros. I el criteri B premia el correcte desenvolupament laboral. Si la gent té un bon tracte amb el ciutadà, cuida el material, sap treballar en equip, elabora els informes correctament, cobrarà uns altres 300 euros. I això com es valorarà? Doncs amb uns ítems que encara no estan determinats. Així doncs, si aquest agent compleix amb els criteris A i B, cobrarà 600 euros cada mes sobre el seu sou base. Però aquesta nova proposta de productivitat, que en alguns casos multiplica per 4 els incentius econòmics del pla anterior, no hi ha contemplada la de l'inspector, que suprimeix del tot. La figura de més alt rang de la policia local no està contemplada dins del pla. I deixant de banda aquestes consideracions econòmiques, no per això menys rellevants, és important destacar que hi ha altres col·lectius dins del mateix Ajuntament que no tenen un salari equivalent a les seves responsabilitats. Per això, creiem que la millor manera de solucionar-ho, i així ho hem defensat sempre, és amb una proposta conjunta, que es diu Relació de llocs de treball. Aquesta eina, que es va començar a treballar conjuntament entre els representants dels treballadors i l'antic equip de govern, és la base per poder regularitzar els sous de tots els treballadors i treballadores, perquè tothom tingui un sou conseqüent amb les tasques i responsabilitats que té en el seu lloc de treball. Aquesta eina serveix també per poder tenir una planificació financera de la principal despesa de l'Ajuntament, que són els sous dels treballadors. És, per tant, més que necessari, per tenir una pau social dins de tots els treballadors i treballadores de l'Ajuntament, com per tenir la despesa controlada, la finalització de la relació dels llocs de treball i la seva posada en funcionament. Incrementar de manera individual i sense una planificació dels sous, com s'ha fet fins ara, tant a nivell dels sous del mateix equip de govern o amb aquest pla de productivitat amb els membres de la policia, és una responsabilitat financera que genera un precedent sense control. És per això que Junts per Catalunya Torelló hem votat en contra.